Yes. If you want, go there and have a shot from there to us. Then you will get the high pot. Yeah, I'm gonna take it. Go to the tank. Yes. Estem en territori turc encara, però estem a escassos metres de la frontera, amb Síria. Sembla ser que l'antena de la ràdio kurda del Kobani l'han presa l'exèrcit islàmic, l'estat islàmic. Hola. Hola. Estem en el lloc. Dic més ràpid, perquè és que ens estan disparant. Digues. Sí, perquè ens hem anat a una muntanyeta a veure com estava tot i els del ISIS s'estan acostant. I ara estem en una mena de refugi, d'un mirador d'aquest refugi de l'exèrcit. No sé si ho sents, els trets. I bueno, hem de buscar la vida per sortir d'aquí, tio. Fem el vídeo d'això. Tienes que taparte más, L'has ¿sabes? sentit ara? Amb els de Calafell, sí. Vale? Vinga. Sí. Sí, vinga. Adéu.